Anna Morell, vicealcaldessa de la ciutat d'Oliva i líder del Partit Socialista d'aquest municipi. Avui té vostè visita important i a mi m'agradaria que ens explicara una miqueta qui ha vingut, per què i què és el que va demanar-los. Bueno, jo crec que per a nosaltres, per a mi com a vicealcaldessa, sempre tindre autoritats a la nostra ciutat sempre és motiu de satisfacció, d'il·lusió, perquè quan uno sent orgull de la seva terra, de la seva ciutat, del seu poble, i en aquest cas de la nostra gastronomia, perquè al final anem a gaudir avui també de la Setmana dels Arrossos, és a dir, sempre és satisfacció. I bueno, i com no també tindré a la meva secretària general provincial a la nostra ciutat, que també és diputat. I bueno, com no, ella sap que nosaltres som molt reivindicatius. És cert que tot el que a Mercedes li hem demanat en temes d'educació, en temes d'edificant, en temes de carreteres, sempre ha sigut una figura que ha ajudat a la ciutat d'Oliva. Inclús tenim una rotonda nord que s'acaba de finalitzar les obres i vos assegure que totes les gestions i les infraestructures que hem anat aconseguint ha sigut molt gràcies a l'esforç del treball de Mercedes, perquè també aposta per a la ciutat d'Oliva i bueno, també li ho agraeix moltíssim i per a mi és fantàstic tindre-la ella avui així a la nostra ciutat. Doncs ara ens queda preguntar-li, bueno, m'imagino que el motiu de la visita no és altre que respondre a la invitació de la vicealcaldessa, però per si de cas, què és el que ha vingut a fer vostè avui així a la ciutat d'Oliva? Bueno, Anna sap que en quan me crida per telèfon jo estic així disposada a ajudar-la en moltes gestions perquè, bueno, tant des del partit com des de les Corts no gestiones el dia a dia, però sí gestiones molt els contactes i diguem, en les Corts moltes voltes pues, forçar o pressionar per a que se faci una cosa o faci altra. I bueno, una crida per disfrutar de l'arròs d'oliva. Òbviament, a més, vos vaig a contar una anècdota. Me cridà, no li agafi el telèfon i m'envia un missatge. Tinc que parlar amb tu, vull parlar amb tu, no és un marrón. No és un marrón. És el llenguatge que un poc pues, quan sorgís un problema important pues, ella sap que la secretària provincial està ahí per a intentar entre tots solucionar que és al final el paper dels polítics, ja siga en l'administració provincial, autonòmica, general o el que siga. Jo cada volta que parle o me parlen de l'AP7 gratuïta me'n recorde d'Anna Morell i me'n recorde d'Oliva, perquè si hi ha hagut algú en el meu partit que ha donat la cara i ha reivindicat dia tras dia quan se podia i quan no se podia l'alliberament de l'AP7, eixa no han sigut altres d'altres partits, eixa ha sigut Anna Morell. Eixa és una reivindicació important que s'ha aconseguit, però ja que la tinc a vostè així i que té càrrec orgànic dins del partit, però a més també està al Congrés Valencià, a mi m'agradaria altres reivindicacions, una històrica, per exemple, i on la Generalitat té molt a dir, i el Partit Socialista també, el tren. El tren, òbviament. Però mireu, jo no sé com està en este moment la infraestructura, perquè és veritat, o sigui, som especialistes en tot o especialistes en res. No sé com està la infraestructura en este moment, però el que sí sé és el compromís del Consell i del Partit Socialista en tirar endavant això. Però també és veritat una cosa, fixeu-vos, i tu mateixa m'has dit, sí, lo de l'alliberament de la P7, sí, però això passa com que ja està consegut, ja no li donem importància. I jo avui, quan m'he vist de València, el company me diu, per on anem? Dic, home, per on anem a anar? Per la P7 que no es paga. Val? Pareix que les coses que vaig aconseguint ja no tenen importància perquè ja estan ahí. Jo com a veïn, a mi com a veïna d'una altra part de la província també me passa. I lo del tren, òbviament, si més encara en este moment que estem jo crec que més mentalitzats que mai de la utilització de lo bé que és no sols pel planeta, que pareix així una cosa molt etèrea i tal, no, per a cadascú de nosaltres la utilització dels mitjans públics també de transport és fonamental que apostem directament dins dels objectius 2030, apostem directament perquè cadascú de nosaltres puga anar a una estació, deixar el seu cotxe si és que ve de lluny a l'estació i manejar-se com se manegen no en tots els països europeus, però en la línia de la majoria dels països europeus. Tot això el que ens fa l'efecte és que amb això de la pandèmia de la Covid
s'ha quedat una miqueta paralitzat i clar, una de les qüestions que sobretot els ciutadans i els nostres oients es traslladen és allò de ara hem de posar tot en la lluita contra la Covid, però la resta de projectes queden oblidats? Jo crec que no. No podem utilitzar la Covid com una excusa per a no treballar en altres línies. I mira, torne a dir-lo. En aquest moment el transport públic és fonamental, perquè moltes voltes veus imatges de gent en el metro, en el que siga, no me vaig a clavar en cap xarco, gent en el metro que va molt prop uno a l'altre i diu, però això no és bo perquè se contagia. No, jo sóc de l'opinió de que no n'hi ha, y perdona, pero vaig a dir en castellà que m'és millor, no hay lugares inseguros, hay actitudes inseguras. El transport públic en este moment, igual que les escoles, són llocs segurs. Lo que tu has de fer és complir totes les normes que pues, en este moment, com nosaltres que estem en una mascareta. Però això de que no se pot fer de la Covid l'excusa per no treballar. El món continua, i el món continua i tenim molts anys per davant, però la pandèmia ens té que ensenyar que tenim que treballar per fer un món millor del que teníem. No és la nova normalitat, és una realitat millorada el que hem d'aconseguir. I això efectivament és important. I també és important, i ho ha dit vostè, no? Allò de que no s'ha de paralitzar. Ve a la ciutat d'Oliva avui, a més ve en unes jornades molt especials perquè estem en el foment de la nostra gastronomia, i la gastronomia, el turisme, l'hostaleria són sectors fonamentals a la ciutat però que també han estat molt tocats. Així és. Jo, des del primer moment, jo crec que tot el món va ser conscient de que el primer és la salut, és veritat. En el moment en el que el govern comença a obrir un poquet les portes, jo estic segura que comença a obrir les portes en una mentalitat de que, bueno, podem estar sanos, però si no tenim al final l'ingrés de final de mes, se morirem de fam igual. N'hi ha que fomentar l'economia, pues això, en llocs segurs, en circumstàncies segures. I el turisme en Oliva és diferent del turisme que pot ser en altres municipis de la província de València, però al final no hem de tindre por d'eixir en uns requisits i unes normes que tenim que complir per a que eixe turisme siga segur, per a aquella gastronomia que puguem eixir a menjar, a dinar, que no podem fer dinar de 25 persones, doncs mira, farem dos, i farem dos voltes gasto, i anirem un dia en 10 i altre dia en 10, però és fonamental que la gent isca, no perguem la por a la virus, a la Covid, però no tinguem por d'eixir al carrer, perquè en les 3 M's, si portem la mascareta, si mantenim la distància i si mantenim la higiene de les mans, això tindrem que acostumar-nos a esta nova realitat, però quedar-se en casa, tancar-se per por a la Covid, l'únic que va fer és que ni la nostra salut ni la nostra economia estiga assegurada. I més que per nosaltres, per la societat que anem a deixar. Els xiquets, molta gent té por, és que els xiquets són esponges. Els xiquets són conscients perfectament, són molt més obedients que, malgrat moltes persones madures, i el que hem de fer, no de policia de barrio, perquè això no és el que toca, però intentar que tot el món siga conscient de les mesures de seguretat que hem de prendre. I a partir d'ahí viure, que són 4 dies i són fantàstics. Ara li sembla que parlem una miqueta de política de partit? Claro. Primer, estem en un moment importantíssim per a tots, perquè entre altres coses acaba de fer-se ara el debat sobre com està la nostra autonomia, la nostra comunitat, i estem pendents, entre d'altres, dels recolzaments per a poder aprovar els pressupostos. El Partit Socialista en aquests moments, com veu aquesta situació i com està portant-ho endavant? Perquè sabem, entre d'altres, que allò dels pressupostos està generant polèmica. A veure, mira, nosaltres, quan comença la pandèmia, tant la figura, tant el president de la Generalitat com en Madrid el president del govern, Pedro Sánchez, el que intenta és traslladar un missatge de que això no va de política.
Això va de la societat, de la ciutadania, d'una majoria. És clar, igual que en Madrid governem con Podemos, així governem con Compromís i con Unidas Podemos, i aquest és el camí del govern, un govern progressista. Però en aquest moment jo crec que l'oposició a un govern no s'entén si no és una oposició propositiva, i tant Ximo Puig com Pedro Sánchez el que demanaren als grups polítics va ser treballar tots junts. Que ara els pressupostos tenim el mateix. En aquest moment en l'Estat estem en els pressupostos del 2018. La realitat de la societat espanyola en el 18 no té res a veure en la realitat ara. N'hi ha que prioritzar unes coses per damunt d'altres. I mira, en els pressupostos de la comunitat exactament el mateix. O sigui, així hem aconseguit firmar 3 acords en sindicats i patronal, en diputació i ajuntaments i en els grups polítics. I eixa és la guia per a l'elaboració dels pressupostos, òbviament en una base, el que es diu una base botànica, un govern progressista, però en aportacions de Ciudadanos i del Partit Popular. I me deixa un grup fora i me ho deixa adrede, perquè mai els extremos aporten res de trellat. Me deixa el grup de Vox fora d'això, perquè no va voler tampoc entrar en la reconstrucció en la comunitat valenciana. A partir d'ahí els pressupostos tenen que anar per ahí. Què voldria jo? Pues mira, te vaig a ficar un exemple. Jo soc portaveu de la televisió autonòmica, portaveu d'Apunt en les Corts. Clar que jo vull que pugen el pressupost d'Apunt per a que en comptes de 55 milions tinguem un increment que puga fer que tinguem millor programa, que la gent puga treballar en millors condicions, però és el moment ara de destinar l'increment del pressupost, per exemple, als mitjans, o tenim que centrar-nos en l'increment del personal sanitari, en l'increment dirigit a les escoles, en l'increment en les residències, en tantes i tantes coses. Però per això no se pot fer si no tenim una majoria molt qualificada, i per això jo sempre li demano a Ciudadanos i al PP que verdaderament demostren si són partits de govern. Si el que volen ells és sempre estar en l'oposició, també ara se veurà. Si realment pensen que són partits que poden governar, que ho demostren ara apoyant els pressupostos de la Generalitat i del govern central. Pel que fa a la Generalitat, per exemple, Ciudadanos sí que ha entrat una miqueta més a parlar i a negociar. El Partit Popular diuen que el que vostès demanen és un xec en blanc i no una negociació. No és un xec en blanc, estan les coses ficades una darrere de l'altra en el pacte de reconstrucció. El Ciudadanos ha firmat aquest pacte, el PP també, i nosaltres el que anem a fer perquè al final un programa de govern queda molt bonico la redacció, però després té que tindre trasllat en els pressupostos. I això és el que realment te diu si aquest programa de govern se va portar endavant o no. Tu pots ficar qualsevol cosa en un escrit, però si després no li fiques pressupost. Ara, el que té que fer tant Ciudadanos com el PP és que si en el pressupost que se presenta en les Corts ells pensen que no se complissin les prioritats que s'han fet en el pacte de reconstrucció, pues esmenar per a que se fiquen. I a partir d'ahí se debat, per supost, clar que sí. I ja per a finalitzar, partit. I vaig a demanar-li que em parli del partit, no sols a la província, que és on, diguem, vostè és qui més mana, sinó a la ciutat d'Oliva. Comencem legislatura amb una situació molt controvertida. El Partit Socialista pacta in extremis, amb Compromís, per a dur endavant aquesta legislatura i aquesta governabilitat. I això és cert que per una part de la ciutadania es va entendre bé, per l'altra part no, i Anna Morell ens dia moltes vegades temps al temps, no? Ja ha passat aquest temps i sembla ser que almenys el Partit Socialista orgànicament no sols és que està aguantant-lo bé, sinó que funciona de la forma adequada i va estabilitzant-se.
orgànicament i dintre de lo que és el Partit Socialista, com es veu aquesta situació i si se preveuen congressos, canvis, etc. Mira, Anna sap que des del moment 1 ella tingué el suport del partit a nivell provincial per a la governabilitat així, però sobretot jo vull destacar la concepció que tenim nosaltres de partit de govern. Tots sabem que va ser un pacte complicat, val? Però contem, i jo vull destacar una cosa, així el Partit Socialista és el partit que sempre és lleial a lo que signa i que sempre fica els interessos generals per damunt dels interessos de partit en moments puntuals. Jo he de dir que ella, Anna Morell, des d'un primer moment ha demostrat una capacitació política increïble, perquè això és política, això no són relacions personals. Tu pots deixar relacions personals i relacions partidistes de costat i ficar-te en un govern a perseguir lo millor per al teu poble, en este cas d'Oliva. Tenia raó ella quan digué temps al temps, les coses no se fan en un dia i hem de demostrar que podem compartir un govern i cadascú des de les seues posicions, perquè no són sols una posició puntual, n'hi ha diferències de posicions en ideologia que repercuteixen també en Oliva, pues en els temes de l'autonomia o en els temes del govern central, clar que sí. Però quan una persona o un partit, en aquest cas el PSPB d'Oliva, té clar que el que vol és treballar pel seu poble, i després de la firma d'un pacte com el Pacte del Botànic, en el que el Partit Socialista se va comprometre a secundar governs d'esquerres, el que teníem clar és que així, igual que en molts pobles, tenien que traure endavant el govern, perquè els habitants d'Oliva, els veïns i veïnes, votaren majoritàriament per un govern progressista. Si hagueren volgut un govern de majoria absoluta de Compromís, ho hagueren vist en les votacions, o si volgueren un govern de majoria absoluta del PSPB, doncs el mateix. Els veïns d'Oliva mos digueren que tenien camp tendrès i nosaltres ficàrem no el 100, el 200% damunt de la taula per fer un govern progressista, i jo crec que està funcionant. Jo crec que des de fora almenys la gent està contenta. Des de dins els militants i les militants d'Oliva donen suport a Anna perquè se fa de forma participativa, i Anna sap que té a l'agrupació no darrere, perquè així no tenim a la gent darrere, així tenim a la gent al costat, i té a l'agrupació d'Oliva i té, per supost, al partit de la província al seu costat. Doncs, bueno, de moment ho deixarem així, però anem a aprofitar per a convidar-la que torne vostè pronte. Ja sap que així sempre serà benvinguda i sempre tindrem coses que parlar i que demanar. Sempre demanar, si no demanes algo falla. Quan anem, mira, en la província de València som 266 municipis. El Partit Socialista té 243 agrupacions. N'hi ha alguns pobles que no tenen agrupació, però van al del costat. El meu treball fonamental és durant tot l'any, i dona igual que siga dissabte, que diumenge, que 9 d'octubre, que 24 de desembre, és atendre les necessitats dels meus companys, com a partit, com a institució i sobretot com a representació, i també traslladar aquestes necessitats a qui cadascú en el seu entorn tinga la competència, sigui en govern, sigui estructura del partit, siga el que siga. Però sobretot a mi el que m'agrada és que la meva gent, la gent que tinc al costat, que són quasi 9.000 persones de militants del Partit Socialista, sàpiguen que això és un partit que treballem tots junts, però treballem en un objectiu, millorar la vida no sols la nostra, sinó la de tot el món.